Aquest matí a primera hora Martorell es despertava amb una operació de la Guàrdia Civil en marxa en dos punts concrets de la ciutat. El primer punt, on agents del grup de reserva i seguretat, o més conegut com el GRS de la caserna de Sant Andreu de la Barca, així com també agents de la Unitat Central Operativa, o la UCO, que és l'òrgan central del servei de la policia judicial de la Guàrdia Civil d'Espanya, han entrat en un domicili del carrer Pere Puig i la segona ubicació ha estat a l'Avinguda Germans Martí. Una operació contra el tràfic de drogues dirigida per l'equip de crim organitzat de Balears. Des de primera hora, al voltant de les 5 del matí, ja s'han pogut veure diversos vehicles camuflats i diversos furgons, així com els tot terreny dels GRS de la Guàrdia Civil aparcats en les immediacions dels dos domicilis escorcollats a Martorell. Al voltant de les 9 del matí, agents del GRS traslladaven a un dels dos detinguts a Martorell des del domicili al pàrquing on tenia aparcat el seu vehicle per continuar l'escorcoll. L'operació té ramificacions a nivell nacional i les actuacions s'han quedat sota el secret de sumari i no es descarten més detencions.